Babola. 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 Babola, senyors. Babola. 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 Molt bones i benvinguts al programa especial que Canal Reus Televisió organitza en motiu de la rifa de panellets i confitura, una tradició genuïnament reusenca que té el seu origen al segle XIX. Des d'aleshores s'ha celebrat ininterrompudament, a excepció dels primers 40 anys del segle XX, moment en què es va restringir l'ús de venda de loteria i de rifes. Aquesta és una tradició que s'ha anat passant de generació en generació i que es manté viva gràcies a les entitats de la ciutat. Per això, avui, nosaltres visitarem aquelles 3 associacions que per Tots Sants continuen cridant allò de "I Babola". Sí, i també farem un passeig pel cementiri de Reus i visitarem la pastisseria Soler Pont, que avui tanca les seves portes definitivament. Però per segon cop consecutiu li volem donar un caire solidari a aquesta rifa tradicional. Per això, les 3 entitats que organitzen el Babola donaran part dels seus beneficis al Banc d'Aliments de les comarques de Tarragona. D'aquesta manera, aprofitem aquest esdeveniment únic al país per ajudar també a les famílies més necessitades. Justament, el president del Banc dels Aliments, el senyor Eusebio Alonso, ens recorda el valor d'accions com aquesta. Todo lo de la rifa y tal es espectacular, más que por los volúmenes de alimentos que vamos a recibir, por una vez más sensibilizar a la sociedad a esta tasca que evidentemente a todo el mundo no le deja indiferente. Algunes vegades a Creu Roja, perquè jo soc auxiliar d'infermeria, llavors participo normalment amb les persones que pateixen Alzheimer i després també bàsicament en moments així puntuals amb bancs d'aliments. Mi mujer y yo colaboramos de forma permanente con Médicos Sin Fronteras. El motivo de la cosa, creemos que hacen una labor encomiable, lo demuestran cada día, están en todas las guerras, están atendiendo donde las personas lo necesitan, terremotos, etcétera, etcétera. Esto de forma permanente y luego de forma puntual hemos colaborado siempre y colaboramos siempre en asociaciones contra el cáncer. Normalment, quan surt el damunt a l'escola del nen, col·laborem una miqueta amb ells, amb donar menjar o tot això. L'activitat principal és anualment en les campanyes de Nadal, en benefici d'entitats que ja col·laboren d'aquí de Reus. Una de les entitats que ha fet que aquesta tradició perduri durant anys i anys són la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia, que diríem que porteu 2 segles mantenint viva aquesta tradició. Això diuen més o menys, jo no hi era, evidentment. Què creus que té aquesta tradició que fa que s'hagi perdurat en tots aquests anys? Mira, simplement suposo que és una forma de mantindre una relació amb els socis i la gent de Reus en quant a aquest dia tan especial com és. El que passa que en aquests moments va de capa caiguda. Aquest és el que enguany anirà molt bé que vosaltres feu aquesta promoció per veure si tornem a reiniciar el que és aquesta tradició tan bonica i tan nostra. Segur que sí, que a mesura que passin els anys tornarà a revifar-se, Josep Maria. Per qui no hagi vingut mai, podem explicar una mica quin és el funcionament? Com va això del Babola? Sí, és molt fàcil. La gent ve, demanen un número, 2 o 3 segons cada entitat com juguem, i si la bola que surt, que és del 1 al 20, surt aquell número, se'n pot emportar un plat, o si té 2 números, se pot emportar una botella, i simplement és de viva veu. No hi ha ni paperets, ni números, ni res. Simplement és, jo dic aquest número, i si em toca em donen el premi. Punt. És a dir, que nosaltres podríem, en realitat, si volguéssim fer trampa, podríem, en lloc d'haver portat el número que guanyador, dir que haver-nos que és el que era el nostre, i endur-nos el premi. Però això passa? La gent fa trampa? No, normalment, jo amb 25 anys pràcticament que estic aquí, no he vist mai cap situació d'aquestes. Però, la gent, a veure, no juguem cap cosa gran que dius que val la pena discutir, no. En aquest cas és una cosa senzilleta i, és la participació i la bona voluntat de tots de participar. Doncs, Josep Maria, ens quedarem una estona també jugant i a veure si allò de Babola tenim sort i ens enduem alguna cosa. Perfecte, a vostra disposició. Gràcies, bon dia.
Bola, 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 bola. Ho senten? És el Babol, el crit que retrona pel centre de la ciutat avui dia 1 de novembre per Tots Sants. I ho fa gràcies també a l'Orfeó Reusenc, l'entitat de la ciutat que fa més anys que ho munta i ho fa de manera també ininterrompuda. Volen saber com funciona, com és, vaja, com es viu? Doncs som-hi. Diari que mai, en col·laboració amb el Banc d'Aliments i Canal Reus Televisió. El número 4. El número 4. Bola, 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 bola. Diada de Tots Sants a l'Orfeó Reusenc, al carrer Sant Dret, al primer pis. Una tirada. Jordi Gomis, president de l'Orfeó Reusenc, com dèiem, l'entitat que fa molts anys ja que munta aquesta rifa de panellets i confitura, però explica'ns què té d'especial aquesta loteria reusenca. Sí, és una rifa que es participa molt, que fa molts anys que la gent ve, que es fa, i bueno, és la manera de fer-ho, no? Una rifa oral, que la gent diu els números, se'n recorda ell mateix, que tu confies amb el que et fa l'aposta, i bueno, és una mica això, no? La confiança i el joc aquest, que és molt divertit. No? Sentim el Pere Domènech cantant el Babola, aquest crit tan peculiar d'aquesta rifa de panellets i confitura, però si un observa també hi veu a moltes famílies. Sí, és molt curiós i és molt bonic, no? Veure com les famílies van venint, que venen gent de totes les edats, els avis amb els fills i els nets, els avis aquí donant els diners perquè els nets puguin apostar. No sé, és un joc molt bonic, no? És molt transversal. A més, hi ha el costum de sempre d'anar pels diferents llocs de Reus que es fa la rifa, no? I llavors les famílies, això el dia de Tots Sants, una de les coses que es fan és anar a tots els llocs on es fa la rifa de panellats i confitura. No? Doncs ara anem a veure com es canta això de la bola i com s'hi participa. Ramon, tu ets aquells històrics, dels veteranos del Babola. Te'n recordes com va començar? Exactament. Bé, devíem començar fa uns 30 anys la rifa de panellats i confitura aquí a la Germandat de Sants i Santa Llúcia. Tu que ets un expert del Babola, necessito que m'expliquis quin és el secret per fer una bona cantada. És a dir, quina és la teva feina, com va això? Bé, la feina aquesta de cantar, doncs és dir, tradicional rifa de panellats i confitura al Germandat de Sants i Santa Llúcia, enguany amb la col·laboració de Canal Reus Televisió, i Babola. La teoria ens la sabem perfectament, però jo et vull veure en acció. Ens hi posem o què? Ens hi posem, doncs. La tradicional rifa de panellats i confitura al Germandat de Sants i Santa Llúcia. I Babola, bola va, bola va, bola va! El número 6. Baltasar, el teu lloc és el bo, és el moment de donar la felicitat, dels premis. Quins teniu? Doncs primer un bal, que és un plat, 2 bals, una botella... Què hi ha en aquest plat? Mira, el típic panellet, confitura i un pastí de xocolata, crec que és. Se pot acumular en 2 bals, seria una botella de cava o de beguda al triar el que vulguis. Ramon, ara que ja he vist com funciona, tu creus que ho puc fer jo? Sí? Tradicional rifa de panellets i confitura de la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia. Fins aquí bé, Ara vaig. Ai. Veus, ja ho he fet malament, Ramon, ja ho he fet malament. Control. Roda al revés. Vale, rodo al revés. Ara sí, Va, bola. Bola va. Ara aquest moment és com trist, en el que no guanya ningú, Ramon? Bé, doncs és un moment allò que dius, carai, tornem-hi. Tornem-hi.
Gas, 2 euros. Va, bola, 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 bola. Pere Domènech, cantador oficial del Babola aquí a l'Orfeó Reusenc. Algun secret per aguantar tot el dia cridant, cridant i cridant Babola? Bueno, no masses. Mira, al matí comencem per vindre aquí una miqueta d'hora, esmorzem, després aquí el Pere del Passeig em dona unes pastilletes, aigua i algun talladet i anirem anar fent. I el dilluns una mica fònic l'endemà. Saps què, Pere? Sempre m'ha agradat poder cantar el Babola. Jo, sempre que venia de petit, sempre ho havia somiat. Ho puc fer? I tant. I després em dius què I tal. ho faràs perfecte. Vinga, doncs, som-hi, va. Som-hi. Va, bola, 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 bola. Bola a la una, bola a les dues, bola a les tres, bola va. El 16. 12, 14, 16. 17, no! 12, 14 i 16 i surt el 17. Ostres, quina mala sort. Com dirien els francesos, dommage. Però continuem. És d'aquelles que persisteix i persisteix Sí. Fins que no m'emporti un cartonet, jo aquí. i canvia de números, o és d'aquelles que va sempre confia en els mateixos? Sí, 12, 14, 16. Aquest any 12, 14, 16. I l'any que ve ja seran altres números, oi? Tenim de l'1 al 20, doncs anirem fent. I des que era petita ve aquí, perquè ve que ho viu amb molta intensitat. Sí, és algo tradicional a la nostra família ja. Vostè podríem dir que és la tresorera d'aquest Babola aquí a l'Orfeó Reusenc. És així, més o menys? Avui sí, avui m'ha tocat. Escolta'm, Estem repartint per això, hi ha com molta gent, has de saber gestionar tota aquesta aglomeracions, molts diners també. No? Hi ha dies que us escapen algun número o no us en recordeu de quin ha tocat o com va això? A veure, normalment és el que m'al·lucina a mi, és que la gent és bastant honrada. O sigui, apuntes dos vegades el mateix número i només en reclamen dos. És molt divertit, eh? Vosaltres també heu de tenir aquesta capacitat per, m'imagino, en recordar-vos de cada número o confieu amb el que juga? Has de confiar en el que juga. Però no ha fallat mai, eh? Vull dir, jo és el segon any que vinc i no hi ha hagut mai algú que ha reclamat un número i no hi era, eh? El número 2. Podríem dir que el Cesc i la Montse són gent de sort. Avui sí, avui podem dir que sí. Hi ha anys que no, però enguany he de reconèixer que sí, entre l'abonament i els números que ens han tocat, 5 punts. Sempre jugueu als mateixos números, us manteniu fidels, teniu unes conviccions. No, en el mateix moment decidim una tirada, tria ell els números i a la propera tirada els trio jo. Això són 5 punts. Això us dona accés a uns productes que tenim aquí darrere. Expliqueu, ja sabeu el que triareu, el que us agafareu? En funció del que hi hagi aquí, doncs, tenim previst triar una platereta de panellets, un vermut Miró de Reus i una botella de cava. Escolta'm, doncs que us acompanyi la sort també al llarg de l'any. Agraïts si la podeu compartir amb tothom. Degut a una operació que em van fer, doncs aquí a Reus estic a les Germanetes dels Pobres, molt contenta, molt bé, i doncs abans feia molt de voluntari, molt, doncs per la Creu Roja. Aquest any m'he fet de l'associació del càncer, del grup de dones de Salou, perquè tinc amigues i, bueno, m'interessa estar allí perquè ajudes i també fan activitats. I és una acció solidària. També he anat a córrer en maratons, l'esclerosi. Donar sang no puc pel tema pes, però sempre intento col·laborar amb la Marató de TV3 i després a casa sempre col·laborem amb Intermón Oxfam. Participo en Aldees Infantils i Creu Roja, en dues ONGs, de manera fent aportacions econòmiques com a soci col·laborador cada mes. I és una motivació de sensibilitat social. Els darrers en incorporar-se en aquesta tradició han estat l'Associació Cultural El Bou de Reus, que fa 5 anys que van decidir sumar-s'hi. Marc, com va sorgir la idea? Per què vau decidir engegar aquest projecte? Doncs bé, com a associació cultural que som, ja hem anat recuperant diverses coses, el bou, la vedella, i aquesta és una tradició que ens semblava que era interessant poder recuperar. A més, amb el company Salvador Palomar, també del bou, ens va animar a fer-ho i bé, la veritat és que portem 5 anys i aquest any ja és l'any que sembla que serà més... que tirarem més endavant, no? Quin tipus de gent us ve a veure? Són reusencs de tota la vida? Ve gent de tot arreu?
Home, jo crec que és una tradició que es coneix només a Reus i, per tant, la gent que acostuma a venir és gent pròpia de l'entitat i gent de Reus que ja coneix aquesta tradició i que fa la ruta dels entitats que fan el sorteig i la rifa. I escolta, venen per romanticisme, perquè els agrada aquesta activitat, per tradició familiar? Home, jo crec que hi ha una mica de tot, no? Vindria a ser una mica una barreja de les tres coses. Sobretot tothom recorda haver vingut amb els seus avis, amb els seus pares, a les altres entitats on se feien les rifes i, per tant, una part important sí que és això. I llavors la novetat, molta gent ho descobreix ara, arran de que nosaltres ho recuperem, gent d'aquí propera nostra i, per tant, ho aprofita i ho descobreix i ho troben interessant. Una de les gràcies d'aquesta tradició és que és l'aposta oral. Algú intenta fer trampes? No, però bueno, és bonic perquè a més aquí ni s'apunta, ni es guarda, no, és una tradició, és una cosa com a molt de casa, no? I també és la gràcia. Doncs Marcos, deixem que continueu gaudint del dia i que pugueu cridar moltes vegades allò de «I va bola». I va bola, moltes gràcies. Els locals de les entitats que organitzen el Babola no són els únics que bullen d'activitat. Avui, dia 1 de novembre, també és dia per homenatjar els nostres morts. Per això, centenars de persones es traslladen aquí, al cementiri de Reus, on homenatgen els seus difunts, ornamentant les sepultures i portant rams de flors de tots els colors. Una tradició familiar i íntima que es manté ben arrelada entre els reusencs. El cementiri de Reus s'ha despertat avui acompanyat de centenars de persones que no han oblidat els seus difunts. Netejar els nínxols i polir les vitrines que els cobreixen són algunes de les pràctiques més usuals en un dia tan assenyalat com el d'avui. He vingut a la tomba del meu marit i del meu pare a netejar-la i a portar unes flors. Jo cada any fa 20 anys que soc viuda i el meu marit me l'estimava amb una bogeria i no he faltat mai a portar les flors. Precisament, una altra de les tradicions del Dia de Tots Sants és l'ofrena floral a les tombes i mausoleus. Tot i l'augment del preu de les flors, els reusencs continuen gastant la mateixa quantitat de diners en la compra dels rams. Venim bastant sovint i normalment sí, acostumem a gastar una mitja normal. Sí que han pujat una mica les flors, pel meu forma de veure sí. El que passa que sempre hi ha llocs que sempre has de mirar, no? D'un lloc a l'altre i comparar una mica preus, perquè sí que hi ha diferències de preu. Durant el matí, la inestabilitat del temps i la previsió de pluja han fet que no es formessin grans aglomeracions de gent. Els dies de més afluència han estat dijous, divendres i dissabte. Trobem que ha vingut molta més gent. Aquests dies passats ahir va ser una gentada per aquí al cementiri, però en canvi avui va venint molt esgraonadament la gent. Les autoritats del consistori de la ciutat s'han passejat pel recinte i han pogut visualitzar a través d'una gran pantalla la història del cementiri general de Reus. Posteriorment han fet la tradicional ofrena floral als fills il·lustres de la ciutat. I estem aquí amb la família Marçal, que diuen que porten molts i molts anys participant en aquesta tradició. Explica'm una mica quan vau començar a vindre i per què. Jo ben bé no ho sé, perquè és que els meus pares venien abans de que naixés. O sigui, no sé l'any. Preguntem-li a la mare, no? Bé, jo des de sempre que hem participat a la rifa de la confitura. I què és el que us agrada d'aquesta tradició? Precisament que és una tradició bonica, el caliu que hi ha amb la gent, ens agrada el participar, el poder, i aquest any encara més, perquè és en benefici d'una bona causa, encara estem més contents de poder-hi participar i col·laborar. Quants diners apostarem de mitjana? Uns 10 euros. Aquí 10 euros i després anirem a fer l'Orfeó i a Santa Llúcia, ja a poc ja veurem. Creus que tindrem sort avui? Sí, molta. Doncs va, som-hi, som-hi. El 3. Espera, ja ens toca a nosaltres. Saps quins números triaràs? No els tinc tots segurs, però el 3, l'11 i el 15 segur. Doncs va, som-hi. El 3, el 15. Montsant, perquè això com funciona? Quants diners acostuma a apostar la gent? Bueno, hi ha una tirada, 1 euro, i 3 tirades, 2 euros. També hi ha gent que fan 10 euros i s'asseguren una mica la tirada, perquè amb 10 euros apostes un número, vull dir, a tots els números, diguem. És el que ha fet el Pere, per tant, ell té victòria assegurada. Exacte, ho té assegurat.
Llavors, doncs, bueno, la gent, la majoria juguen 2 euros, perquè clar, amb 2 euros tens 3 apostes, si no, només amb 1 euro només és un número, no? La majoria, doncs, de 2 euros amb 2 euros. Número... El 3! Tu has passat bé jugant? Sí, molt, molt. Tornarem un altre any? Cada any, cada any. Això cada any. La família Barçal la tindrem fitxant cada any, no? I tant, cada any, cada any. Doncs molt bé, que passeu un bon dia. Adéu-siau. Adéu. Tots Sants és dia d'anar a portar flors al cementiri, de jugar-se uns calarons al Babola, però també és dia, sens dubte, de panellets. Aquest postre es converteix en l'estrella de tots els àpats i per això hem vingut fins a una pastisseria, però no a una pastisseria qualsevol. Hem fet cap aquí a la Soler Pont, que avui, 1 de novembre, tanca les portes després de 43 anys d'activitat. Un dels productes més tradicionals per a aquestes dates, més enllà de les castanyes, són els panellets. Amb gust de pinyons, d'ametlla, d'avellana, de cafè, maduixa o taronja. Ara bé, els més venuts continuen sent els tradicionals de pinyons. Segons els pastissers, aquest any les vendes no han remuntat i tenen les mateixes sensacions que l'any passat. La caiguda de les vendes és un dels motius pels quals la pastisseria Soler Pont ha decidit tancar. Sap molt greu per l'ofici, també, perquè quan es tanca una pastisseria artesana no se n'obre una altra. Si ets fidel a l'artesania, doncs la veritat és que a vegades has de prendre aquestes decisions. Els pastissers de Reus han volgut retre un sentit homenatge tant als actuals propietaris com als que van iniciar el negoci. La família ha agraït la confiança que els clients els han dipositat. Uns clients que ens han mimat, que ens han donat moltes satisfaccions i moltes ganes de treballar i de lluitar i de viure l'ofici. Agraïm molt a tots els clients els bons anys que ens han donat a darrere el tauler. El Gremi de Mestres Pastissers reconeix que Reus perd molt amb el tancament d'aquest negoci. Han afirmat també que la pastisseria no està passant per un bon moment. El reconeixement a la professionalitat, a veure, és que no el pot posar en dubte ningú. Jo dic que si tothom tingués la consciència social, ja ho podem dir així, d'emplear a la gent que empleem, els pastissers artesans, pel marge comercial que tenim, l'atur que tenim aquí seria una altra cosa. 43 anys després, la pastisseria Soler Pont tanca les seves portes. Els actuals propietaris, però, continuaran treballant a Botarell. Jo soc col·laboradora de Metges Sense Fronteres de fa molts anys, col·laboro també amb la Creu Roja i amb algunes accions de Càritas i també soc donant de sang, com molts altres ciutadans que col·laboren. Soc sòcia de la Creu Roja i llavors ja et dic que aquest dia que van trucar van dir que truquéssim per telèfon, que es queden uns cèntims, i això no sé ben bé el que és. I a mi no em va fer res de trucar, escolta'm, i vaig trucar. A Accions Solidàries, doncs, quan és al desembre, que fan la Marató TV3, doncs normalment aporto uns quants diners per solidaritzar-me amb tota la gent que pateix les malalties, la malaltia que va cada any. Entitats de tipus Intermón Oxfam, després també a la Creu Roja i també a la Marató, contribuïm quan hi ha la Marató. Sí. La Marató també. Jo faig el de TV3 perquè trobo que està molt bé sobre les malalties, m'allama, així els maratons, jo m'agrada, perquè sempre fan, nosaltres tampoc no estem gaire fins de salut i bueno, també sembla que no, però vull dir, almenys per fer-ho per tothom, no? Ja han vist que la rifa de panellets i confitures té una salut de ferro i això vol dir que aquesta serà una tradició que es mantindrà viva durant molt temps. I des de Canal Reus Televisió els ho explicarem al llarg dels anys. Però abans de marxar, recordeu, va bola!